Hola, carinyos! Els que no em coneixeu, sóc l'Òscar. Avui us porto uns tips, uns consells per si viatgeu amb el vostre gos, amb la vostra mascota. Després del vlog de les vacances a Granada, si no l'heu vist, us deixaré per aquí dalt l'enllaç perquè el pugueu veure. Molta gent ens vau preguntar com ho havíem fet per poder viatjar amb la Zuma. Doncs aquí van els nostres consells. El primer consell que us donaria és que s'ha de tenir clar que cal planificar. Quan vas amb un animal de vacances no pots improvisar, vinga, anem cap aquí, anem cap allà, i no tenir pensat una mica el que vols fer i els llocs on vols anar. Això és important perquè, com sabeu, no tots els llocs es pot entrar amb gossos. Per exemple, les platges de gossos. Quan vam anar a Granada, vam buscar les platges properes que podíem anar amb la Zuma. Aquí a Catalunya també n'hi ha algunes. La que nosaltres coneixem més i us podem parlar és la platja de la Robina d'Empúria Brava. És una platja per gossos que està molt bé, hi hem anat diverses vegades i a la Zuma li agrada molt. Que sí, Zuma? I com vam anar a Granada, doncs vam buscar també si a prop d'allà hi havia alguna platja on poguéssim anar amb gossos i efectivament la vam trobar, vam anar-hi i va anar molt bé. També planificant el viatge a Granada vaig trobar que a Granada, com a altres ciutats, hi ha restaurants on poden entrar els gossos. Així doncs, planificar us anirà molt bé per tenir clars alguns llocs on voleu anar amb el vostre gos. Una part molt important és l'allotjament. On estareu allotjats quan aneu de vacances amb el gos. Nosaltres vam fer la búsqueda per la pàgina d'Airbnb. Aquesta pàgina està molt bé, té un filtre que posa que s'admetin mascotes. Llavors pots fer una búsqueda i tot el que estàs buscant són llocs on admetin mascotes. Us parlo de l'experiència del nostre viatge a Granada. Òbviament hi ha càmpings, molts càmpings on també pots anar amb gos, hi ha hotels cada vegada més on accepten gossos. El que vam fer, això sí, va ser un cop decidit l'apartament que ens agradava, enviar un missatge al propietari per comentar-li que érem una parella i que viatjàvem amb un gos gran i no vam tenir cap problema. El transport. El més còmode quan vas amb gos, òbviament, és anar amb cotxe i és l'experiència que nosaltres tenim i us podem explicar. Són unes quantes hores, però ben planificat no va ser difícil de fer. Ben planificat no només per nosaltres, sinó també pensant en ella. Vam fer diverses parades per estirar les cames nosaltres i per estirar les potes ella. Tema cotxe i seguretat. Tenim aquesta corretja, que per una part és per anar, si ho veieu bé, per una part és per anar al cinturó del cotxe. Jo te'n vas, home. I per l'altra part és per enganxar-ho en la seva corretja. Això és un sistema de subjecció homologat. Per menjar. Per menjar a l'estiu és ben fàcil. Donc que pots anar a terrasses a l'exterior, no sol haver cap problema. Fins i tot hi ha molts bars i locals que et solen portar, si veuen que vas amb el gos, doncs et porten ja un bol, un tàper amb aigua perquè pugui beure aigua. A part dels restaurants que us he dit que existeixen, que pots entrar amb el gos a dins, i si no, com anàvem a un apartament també teníem la possibilitat de menjar a casa. Fer de turista. Quan sortíem a fer de turista també era fàcil. Al anar dues persones, si volíem entrar en alguna botiga que no permetia l'entrada de gossos, doncs una es quedava fora i l'altra entrava. Hi ha moltes botigues que no hi ha aquesta maleïda senyal de gossos no, i et permeten entrar. El que passa és que jo moltes vegades prefereixo per evitar que amb la cua o un moviment brusc sense voler trenqui alguna cosa, m'espero fora. La maleta de la Zuma. Ara repassarem el que portàvem a la maleta de la Zuma. Mireu quina maleta més xula. Aquesta bossa ens la vam fer per internet i us ensenyo el que portàvem. Molt important, la documentació. Igual que nosaltres anem al DNI, doncs ella ha d'anar amb la seva documentació. Medicació del gos, si es pren alguna pastilla, doncs també la podem deixar. Vam agafar el raspall, tot i que el vam fer servir poc, la veritat. Alguna xutxeria. És una, què tenim a la teva bossa? Veus? Quan sent això, ja ve cap aquí. Que us donaré un. Estàs bé? Amb la pota. Seguim mirant la bossa. Teníem aquesta crema amb aloe, diu Gel Protector de Almohadilla. Ens va anar molt bé per protegir els coixinets de la Zuma. A part, això no pot faltar, ni de vacances ni enlloc, les bosses. I un gran invent, quasi el millor que hem fet servir aquestes vacances. Això,
Si heu vist el vlog de Granada, ho haureu vist un munt de vegades perquè això va anar perfecte. Això és així petitet, ho puc portar a la butxaca i és un abeurador per beure aigua. S'obre i queda com un bol, si es pot veure bé. I això va perfecte per beure aigua a qualsevol lloc. Si trobàvem una font que estava situada de manera que no podia beure directament, amb això li omplíem d'aigua i li donàvem, o si anàvem a un bar a prendre alguna cosa i era dels bars que no et donaven res pel gos, podíem demanar una ampolleta d'aigua, posar-la aquí i podia beure aigua, ens va anar perfecte. Doncs espero que us animeu a anar de vacances amb el vostre gos. Ell ho agrairà, que sí, home? I ja ho sabeu, si us ha agradat el vídeo, feu like i subscriviu-vos al canal de la família Caricú!